es diu. Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos esta vesprada. Pep, tu sí. Formes part, de fet, benvingut. Sí. Tu formes part, de fet, de la junta directiva, no? De la, sí, de la, jo i Rosario. Rosario és vocal. També. És la secretària, perdó, la secretària de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana. Jo sóc el vocal de danses. I la federació és una federació que se crea en 1992 i agrupa, és la més gran federació que n'hi ha. Agrupa grups de danses, colles de tabal i dolçaina, al Camp Valencià d'Estil, molt desconegut per als valencians, i a cors i a tot el que siga folklore, el que engloba la paraula folklore, de tradicions i tal. I hem vingut del grup de danses, del grup de danses a l'aire, de a l'aire, sí. El grup d'estudis tradicionals, del grup de danses La Senyera, i jo vinc per el grup de danses El Forcat. Fantàstic, ens ha fet una explicació meravellosa, Pep, en este cas. Escolteu, estem molt agraïts per descomptat que sí, que estigueu amb nosaltres, i vos agraïm molt i molt per descomptat que sí, que ens hagueu fet esta mostra, digues. I el tabal i dolçaina, que venen de Russafafà. Sou de Russafafà, no? Russafafà. De l'escola de Russafafà. De l'escola. De Junta Central Fallera, però jo pensava que éreu de Russafafà, no? Mira, de l'escola de Junta Central Fallera. El que sí, me'n vaig amb agraïts, el gos. Agraïts, d'acord. Me'n vaig amb el gos a passejar, el gos. Gràcies a aquest monicor. Un aplaudiment per a vosaltres. Sempre he volgut ser Fallera Major. Gràcies.